La taula de surf és un dels elements imprescindibles per realitzar aquest esport. Cristian, explica'ns una miqueta del surf i com es fa i quina indumentària porteu. Vale, bueno, per fer surf, primer de tot cal una taula. La taula és important que tingui cera per sobre perquè no rellisquem. Després també és important un pad aquí per no relliscar amb el peu de darrere i les quilles, no? I a part d'això també cal portar un traje neopreno perquè si no amb l'aigua de seguida un agafa fred. Llavors, el primer de tot, o sigui, el que s'ha d'aprendre és anar remant sobre la taula, no? Un es col·loca a l'aigua i es posa estirat sobre la taula, més o menys que quedi la taula horitzontal sobre l'aigua, que no sobresurti massa la punxa ni el de darrere, i un llavors va remant per sortir, i llavors per agafar una onada, quan veus que ve la onada, et poses un altre cop així, s'ha de remar ràpid, fort, perquè la onada t'agafi, perquè puguis agafar la onada, i el més important llavors és posar-se dempeus, no? El que se'n diu el teco. Llavors, com es fa això? Per posar-se dempeus has de posar les mans aquí i amb les mans i les cames has de fer un salt per després estar sobre la taula dempeus i poder anar. En Cristian se'n va cada vegada que pot amb els seus amics al País Basc, Canàries o Portugal, però ens confessa que la zona del Maresme també té unes molt bones condicions per practicar aquest esport. Doncs moltes gràcies per ser aquí al Maresme Esports, a la Mònica Bogunyà, presidenta de la penya de motor de Vilassar de Dalt, i també al seu fill, Àngel Perales, que és tercer d'Espanya de motocross i tercer de Catalunya d'enduro, no? És així? Qui dels dos té més afició a aquest esport, al motor? Jo tinc afició i jo vaig ser la primera que li va comprar la moto amb ell i a casa s'ha viscut sempre el tema de la moto. Amb quants anys vas començar, Àngel? Amb 5 anys. Amb 5 anys. I la teva primera moto va ser amb 5 anys ja? No, amb menys. No, amb 5 anys. Amb 5 anys. I com vas començar en això? Per què et va agradar? Doncs perquè el meu pare també estava al món del motor, la meva família, i mira, em va agradar i se'm donava bé. I ara quants anys tens? 11. I en aquests 6 anys ja has aconseguit, no?, això, tercer d'Espanya motocross, tercer d'enduro de Catalunya, Déu-n'hi-do, no? Sí, està bé. L'altre dia veiem com et donaven un premi aquí a Premià de Mar, no? Doncs a tots els premianents que havien guanyat o havien estat campions en algun esport. I explica'ns una miqueta de la penya motorista de Vilassar de Dalt. Quina finalitat té o ha tingut fins ara? En un principi la finalitat que tenia era per la velocitat, però a mesura que han anat passant els anys ens hem dedicat més al motocross. Jo fa 2 anys que soc presidenta i ens dediquem als nens, hem aconseguit un terreny perquè puguin practicar l'esport i poder ajudar-los. Perquè més o menys quants nens hi ha ara practicant el motocross i l'enduro, no? Teniu 2 modalitats. Sí, a la penya som poquets, som una penya petitona, som 10, tenim 3 de motocross i 2 d'enduro. Com veus l'afició al Maresme d'aquest estil, aquest esport? Hi ha afició en el Maresme. Però pocs clubs, no? Hi ha pocs clubs i ens falta puesto per poder practicar aquest esport. I vosaltres esteu intentant, doncs, fer un circuit, no?, a Vilassar de Mar. Vilassar de Dalt, un circuit a Vilassar de Dalt perquè puguin practicar aquest esport. Perquè al Maresme no n'hi ha puestos on poder practicar, llavors necessiten, com tots els esports, com el futbol o com el bàsquet, el motocross necessita un puesto per poder practicar. I això ho heu de demanar un permís a l'Ajuntament? Sí, l'Ajuntament de Vilassar de Dalt ens ha ajudat molt, ens ha donat un permís i la penya motorista ha llogat un terreny per poder fer-ho. A on serà? A Vilassar de Dalt, al polígon industrial Vallmorena. És a dir que si els telespectadors que ens estan veient doncs els agrada el motocross i l'enduro i tenen ganes i no saben on practicar-ho, d'una forma segura ho podran fer a la penya
motorista de Vilassar de Dalt, amb aquest circuit que esteu preparant, i per quan més o menys es podrà començar? En un mes. En un mes ja estarà per poder practicar. I allà què es farà? Hi haurà entrenadors? Vindran només a entrenar i pagaran una quota? Sí, vindran a entrenar i pagaran una quota. De tant en tant farem cursets per nens, això ja ho publicarem i avisarem als medis on tinguem que avisar. Llavors, si venen uns monitors, llavors es paga una quantitat per dia i aquests monitors ensenyen als nens a fer coses. Perquè allà què hi haurà en aquest circuit? Com serà el circuit? Aviam, és un circuit que té 9.000 metres quadrats, llavors fem un circuit amb salts, amb vams, una mica de tot, un circuit motocross. I a tu què t'agrada més, Àngel? El motocross, l'enduro? Quina és la diferència, a més? Bueno, a mi m'agrada més el motocross perquè l'enduro no m'agrada molt perquè a vegades és difícil i no m'agrada les pedres, m'agrada molt més saltar i m'agrada més arriscar-me saltant que no passant pedres i troncs. Però exactament perquè la gent que potser ens estigui veient no coneix aquestes dues modalitats, com ho explicaries? El motocross és una modalitat més de salts, circuit gran, que corren tots junts, i enduro és més d'una persona i surt qui faci la volta més ràpida. I bueno, i l'enduro també no és... espera, és que ara no sé com explicar-ho. L'enduro és més anar per muntanya. Per muntanya no es pot anar, les carreres d'enduro les fan demanen uns permisos, llavors fan un traçat, diguéssim, tipus crono, que és una esplanada, està marcada, sense salts i sense res, i és l'enduro, i després fan trialeres. I t'agrada la velocitat, no? Sí, m'agrada ràpid, però no m'agrada l'asfalt. No t'agrada molt. No. I qui és el que us ensenya aquí a la penya? No sé. El pare, no? El pare, sí. Bueno, la mare, els amics, els cursets... Sou una mica una penya, no? I us ajudeu entre uns i altres a aprendre i a entrenar i tal, no? Doncs, i expliqueu-nos una mica més de la penya. Ens heu dit que sou uns 10, no? Sí. Com són els nens, de quines edats i una miqueta què és el que practiquen? Van des dels 6 anys, comencem per una nena, de Vilassar de Mar, i arribant de nens fins als 15 anys, que és el més gran, que és el que fa enduro. I després està la gent del poble que ha fet moto tota la vida, però ja són més grans, de 20 i pico, 30 anys, però els que practiquen, els que estan a les carreres, des dels 6 fins als 15 anys. I com veieu l'afició al Maresme? Ara creieu com està la cosa del motocross i l'enduro? Hi ha molta afició? Sí, hi ha afició. Hi ha bastants nens al Maresme que fan motocross i que fan enduro. Però no hi ha llocs... No hi ha llocs on poder practicar. On poder sortir del col·le a les 5 de la tarda i dir me'n vaig a entrenar. Fins ara no n'hi havia, ara que hem aconseguit aquest terreny i l'Ajuntament de Vilassar de Dalt ens ha ajudat, tindran un lloc on poder entrenar. I què has necessitat, Àngel, per ser un bon pilot? Doncs fer exercici, arriscar i entrenar molt i fer el millor possible. Quantes motos tens ara a casa? Ara, a casa, cap. Però al lloc on les guardo tinc 2 meves i una del meu pare. I són ja grans? Has canviat? Quantes has tingut amb 11 anys? Amb 11 anys he tingut 4, no? Has canviat de categoria 3 vegades. Va començar amb 50, és la categoria més petita, va estar 2 anys, després va passar a 65, va estar 2 anys més i ara està a 85. Que són 4 anys. Són 4 anys. I quan costa més o menys una moto? 3.000 euros. 3.000, 4.000 euros. I quan ja cada vegada van pujant, no? Sí, cada vegada van pujant. Doncs animem a tothom que ens estigui veient que si li agrada aquest esport, doncs que sàpiga que té una entitat, una penya que es reuneix i que té un espai adient per poder entrenar al motocross, a l'enduro, i que estarà fent un circuit a Vilassar de Dalt. Moltes gràcies per ser aquí, anirem a veure-us com és aquest circuit i acompanyar-te, Àngel, perquè ens l'ensenyis. Doncs moltes gràcies per ser aquí al Maresme Esports. Que vagi molt bé. I nosaltres continuem i ho fem ara amb l'agenda esportiva.